Bé, per una banda ens sembla que ens han donat una miqueta d'aire, han pogut tornar a reobrir després de molt temps, estaven ja els usuaris amb ganes, nosaltres també, són ja diversos tancaments, dels últims 330 dies aproximadament 220 han estat tancats. Llavors la veritat és que la situació era bastant insostenible, ens han donat una miqueta d'aire, ho han vist com a positiu i bueno, esperem també que del 30% d'aforament a poc puguem anar pujant i puguem passar amb un 50 i pugui anar venint més gent, perquè ens trobem que per les tardes, per exemple, això comença a estar bastant ple. És rendible, però bastant just. És a dir, aquí han hagut d'haver alguns monitors, hem entrat en una condició d'ERTE, és complicat, les classes dirigides ara també tenen molt menys aforament, llavors potser classes dirigides que abans teníem 40 persones, ara tenim 18 persones, pràcticament la meitat. Aquí a sala hi havia dies que teníem 60-70 persones, ara en tenim 40. Llavors, clar, els ingressos es redueixen a la meitat pràcticament, els gastos són molt pareguts, llavors no és una situació idònia ni molt menys, i si continuem així no sé si és massa sostenible a llarg plaç. El més complicat, més que el gimnàs, gràcies a Déu, aquí tenim molt fidelitzada la gent. Però el més complicat és el tema de la premsa. És a dir, nosaltres ens trobem que hi ha una reobertura i des de la premsa el que s'està fent és dient compte amb els gimnasos, hi ha molt risc de contagi, llavors ens trobem que nosaltres estem dient que això és important per la salut i des de la premsa moltes vegades estan enviant un missatge que és diferent, que és compte, hi ha contagis, quan realment, si se mira les estadístiques, si mira els estudis, se mira el que està publicant l'Organització Mundial de la Salut, s'està demostrant que en principi aquí, amb mesures de seguretat com tenim, és bastant segur entrenar.